Hola, bones! Mireu, aquest vídeo és pels nens i les nenes que teniu una miqueta de dificultat per articular correctament les trabades PL i PR, PL i PR. Vale? Mireu, aquí us ensenyo uns trucs que us poden anar molt bé. Per articular la trabada PL, heu de posar la llengua en el punt d'articulació del so L. És aquí dalt, darrere de les dentetes. L. Sense moure la llengua d'aquesta posició, sense moure la llengua, no la podeu moure, sense moure la llengua, heu d'articular el so P. Així, mireu. L, P, L, P, L, P. I utilitzarem les vocals A, E, I, O, U com a facilitadores perquè us pugui sortir aquest so. Cada vegada ho hem de fer més de pressa, d'acord? L-p, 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 pla, ple, pli, pló, plu. I ho torneu a repetir. Primer, la llengua a dalt i sense moure la llengua del punt d'articulació del so L, farem el so p. L-p, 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 l-p. I ara el repetirem amb les vocals. Pla, ple, pli, plo, plu. Per pronunciar la trabada pr, p-r, farem el mateix. Posarem la llengua en el punt d'articulació de la r, que és aquí, no tan amunt com el de la l, una miqueta enrere de la llengua. R, r, r. I farem rup, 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 rup. I utilitzarem també les vocals com a facilitadora perquè el so pugui anar sortit mica en mica. Pra, pre, pri, pro, pru. I ho tornarem a fer primer posant el so, posant la llengua, perdó, en el so, o com articulem la R, rup, p, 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 p. I després ho fem amb les vocals. Pra, pre, pri, pro, pru. Un cop anem practicant això cada dia una miqueta, no sortirà de seguida. Un cop anem articulant això cada dia, ho podrem anar fent cada vegada més de pressa. Pla, ple, pli, plo, plu. Pra, pre, pri, pro, pru. L-p, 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 r-p, r-p, r-p. Pla, ple, pli, plo, plu. Pra, pre, pri, pro, pru. Un cop el so vagi sortint, podeu anar repetint aquestes paraules. Poble, plaça, planta, aeroplà, temple, plastilina, preu, prat, pregunta, princesa, aspre i aprovar. A veure si us va sortint. A practicar una miqueta.